Finalment, ha arribat el moment de tenir trenes fresques. Tot seria perfecte si no fos per aquest detallet que t'està traient de polleguera. La irritació de la pell del cap o capell, segons ChatGPT. No et desesperis perquè avui la Gina et porta la solució. Benvinguts i benvingudes un dia més en aquest canal. Gina Baldé, aquí per servir-vos a tots i totes vosaltres. És la primera vegada que estàs per aquí, welcome. I si no, doncs m'alegro de que tornis. Com podeu veure, em vaig fer trenes fa 2 setmanes. Per pura necessitat vaig estar investigant una mica sobre maneres naturals, ràpides, barates i eficaces que em poguessin ajudar a rebaixar una mica la irritació. He de dir que he de fer especial menció a Itziar Nzang, que és una perruquera afrodescendent, i ella em va donar algun dels consells que compartiré aquí amb vosaltres, així que crec que és important donar-li menció i reconèixer també d'on venen aquestes fonts. Comencem. El primer mètode que et porto avui és l'aloe vera. L'aloe té propietats antiinflamatòries i calmants que poden alleujar la picor i la irritació del cuir cabellut. La manera en la que l'aplico és amb petits tocs a la pell del cap. Extra tip amb l'aloe vera és deixar-lo a la nevera. La sensació és molt més calmant. El segon truc que us porto avui és el vinagre de poma. Té propietats antifúngiques i antibacterianes. Neteja en profunditat, té un alt poder d'hidratació, millora el brillantor i la sedositat i estimula el creixement del cabell. El que vaig fer va ser aplicar-me'l i posteriorment esbandir-me'l. Vigileu que no us entri els ulls. I per últim vaig utilitzar l'oli essencial de l'arbre del te. Aquest oli té propietats antisèptiques i antimicrobianes que poden prevenir la sequedat del cuir cabellut. Hidrata profundament i es pot fer servir per calmar la pell del cap seca i tensa. I ja ho tindríem realment. Aquestes són les 3 maneres que m'han funcionat a mi i que puc afirmar en primera persona que realment funcionen. Sí que és veritat que les trenes no és gaire bo que les mullis molt perquè al final doncs, no els hi va bé. Jo la veritat és que només una setmana de fer-me-les ja em vaig rentar el cabell amb vinagre de poma perquè em tenia el cabell molt irritat i em va alleujar moltíssim. I el millor és que tots aquests 3 productes es poden combinar per fer una rutina de self-care de les edges i del cuero cabelludo. Jo el que recomanaria seria utilitzar l'aloe vera per la nit. El posaríem a tots els llocs on tindríem irritació. Important utilitzar bonet per no tacar el coixí ni el llit. El dia següent desbandiries l'aloe vera i aprofitaries per posar-te el vinagre de poma i si vols també pots aprofitar per rentar-te el cap, ja que el vinagre no és que tingui una olor superagradable. Posteriorment utilitzaries el spray amb l'oli de l'arbre del te, que al final això t'ho pots deixar, no cal que t'ho esbandeixis perquè s'evapora. I l'arbre del te també té una olor que a mi personalment m'agrada bastant. Crec que és el producte perfecte com per tancar aquesta rutina capilar de self-care from the edges. El millor d'aquests 3 productes és que 1. Són molt econòmics. L'arbre del te i l'aloe vera estan rondant els 7 euros. El vinagre de poma no crec que arribi als 3 euros. 2. Són molt fàcils d'aconseguir a qualsevol supermercat, farmàcia o arbolària. I això seria tot, realment. Espero que us hagi servit. M'agradaria saber també quina és la vostra experiència, si utilitzeu aquests productes, si us ha agradat, si no, si teniu algun preferit. Deixeu-me en els comentaris també si teniu alguna altra tècnica per combatre aquest malestar de la bellesa capilar. Fins la pròxima. Hello guys. Oops. Welcome back to my channel. Ens veiem a la propera!